Avui al truc del truc farem el joc dels 4 asos. Marc, em pots ajudar un moment, sisplau? Ja esclar, home. Ja saps que jo sempre faig el que tu em demanes. Molt bé. Vull que escapcis de baralla i facis 4 paquets. 4 paquets? Sí. Per on jo vull. Per on tu vulguis. Agafes així. Sí. Molt bé. I fas 4 paquets començant per aquí. 1, 2, 3 i 4. Molt bé. Gràcies, Marc. Marc. Ai, sí. A continuació, Marc, agafem el primer paquet, aquest d'aquí, el paquet número 1, i com que és el primer paquet, agafem una carta i la passem a sota. I després una carta sobre de cada paquet. Una carta aquí, una carta aquí i una carta aquí. Ara agafem el paquet número 2. I com que és el segon paquet, agafarem 2 cartes, una i dues, i les passem de dalt a baix. I després una carta a cada paquet, una aquí i una aquí. Ara li toca el paquet número 3, molt bé, el tercer paquet. Com que és el tercer, agafarem una, dues, 3 cartes, les posem a sota i després una a cada paquet. I per últim, agafem el quart paquet, el paquet número 4. I com que és el quart, agafarem 4 cartes, una, dues, 3 i 4, les posem a sota i per últim una carta a cada paquet. I ja està. Ja. Doncs jo no veig res que sigui ni màgic ni espectacular. Perquè encara no he girat les cartes a sobre de cada paquet. Però si dic Wowzy, Bagou, faig així. Al primer paquet hi apareix un as, un altre as, un altre as i un altre as. Uau! És brutal! Com ho has fet? És molt senzill. Per fer aquest joc només et fa falta una baralla de cartes. Cors, piques, trèvols i diamants. Sí? Un cop la tinguis, has de buscar els 4 asos de la baralla de cartes. Busca'ls bé, els 4 asos. No un, sinó els 4. Els tens? Perfecte. Un cop tinguis els 4 asos, has d'agafar una altra carta extra, la que tu vulguis, que serà la carta de cobertura. Pots triar la carta que més t'agradi. Jo, per exemple, agafaré aquesta mateixa. Un cop tinguis els 4 asos i els 5 de cors, preparem la baralla de la forma següent. Agafem els 4 asos i els col·loquem a dalt de tot de la baralla, és a dir, a top. I per últim, la carta de cobertura. La carta de cobertura és una carta que posem a dalt de tota la baralla abans de començar el joc. La posem sobre els asos, així. I ja estàs preparat per començar a fer el joc. Que fàcil. Facilíssim. Ara només falta que li demanis a la persona que t'està ajudant a fer el joc que agafi la baralla i en faci 4 paquets escapçant. Escapçant, no barrejant. Però compte aquí! És molt important controlar on queda el paquet amb els 4 asos i la carta de cobertura. Ens ha de quedar a la nostra dreta. Per això li diem a l'espectador que agafi les cartes així, agafes així, Marc, i faci 4 paquets d'esquerra a dreta. Començant per aquí. 1, 2, 3 i 4. D'aquesta manera, la carta de cobertura i els 4 asos ens haurà quedat al nostre paquet de la dreta. Ho he fet bé, oi? M'has fet molt bé, Marc. Me'n vaig. Et pots quedar si vols. Sí? Com tu vulguis. Marxo. Molt bé. I ara el que heu de fer és el que he fet jo al principi de tot. Agafeu el primer paquet i com que és el paquet número 1, agafeu una carta i la passeu a sota. I després una carta sobre cada paquet. Una aquí i una aquí. Amb el segon paquet, el mateix. Com que era el segon, agafeu 2 cartes, les poseu a sota i després una carta sobre cada paquet. Amb el tercer paquet, exactament el mateix. L'agafeu, com que és el tercer, passareu 1, 2 i 3 cartes a sota i després una carta sobre cada paquet. Una aquí i una aquí. El que hem fet fins ara, si us hi fixeu, és posar 3 cartes qualsevol a sobre del paquet que tenim preparat. Per tant, en aquest paquet, el quart, tindrem 3 cartes qualsevol, la carta de cobertura i els 4 asos que teníem preparats. Sí? Perfecte. Quan agafem l'últim paquet, com que hem de passar 4 cartes a dalt a baix, el que farem serà passar 1, 2, 3 i 4 a baix i a sobre ens quedaran els 4 asos. Per tant, quan deixem una carta sobre cada paquet, el que estarem fent en realitat és deixar un as a sobre de cada paquet. I ja està. Només falta dir les paraules màgiques, Wowzy Babum, o les que tu vulguis, fer així amb els dits
i ensenyar que sobre aquest paquet hi ha els 4 asos. I tothom us dirà... Uau, és brutal! Ets el millor, ets un crac. Gràcies. Ah, i molt important, jo ho he fet amb els 4 asos perquè són les meves cartes preferides, però tu ho pots fer amb les 4 cartes que tu vulguis, no cal que siguin els asos. Ho pots fer amb els 5, amb els 7, amb les jotes. El joc és exactament igual. L'única diferència, si no ho fas amb asos, si ho fas, per exemple, amb jotes, és que al final, en lloc d'asos, et sortiran... Què? Les 4 jotes.